Benvinguts i benvingudes a La Maraldina, el podcast dedicat a l'obra de Mercè Rodoreda. Avui comencem una sèrie de capítols que ens emocionen i que pensem fer espaiats en el temps per tractar la relació entre Mercè Rodoreda i la música. Ja us avisem, per exemple, que n'estem preparant un sobre la música a la novel·la Mirall trencat i un altre sobre els compositors predilectes de Rodoreda. Però per encetar aquesta sèrie volem fer una entrevista a un duet molt especial que ha posat veu a diversos textos de Rodoreda, l'Arannà. Abans de començar, però, us volem recordar que ens podeu trobar a les plataformes de podcast, Spotify, Apple Podcast i iVoox, i també YouTube. Ens ajuda molt si us subscriviu, si comenteu i compartiu el programa. També ens podeu seguir a les nostres xarxes socials, a Blue Sky, a X i a Instagram, i recuperar els episodis antics a la nostra nova pàgina web, lamaraldina.cat. I ara sí, comença La Maraldina amb la nostra entrevista a l'Arannà. La Maraldina és una muntanya amb un pou. De dintre seu se'n treu pols vermella i aquesta pols, barrejada amb aigua, serveix per pintar les cases del poble. Totes les cases del poble són de color rosa. Totes, menys la del senyor. A la Maraldina, el vent hi bufa amb molta força. La Maraldina és una muntanya on s'hi va a somiar. Al juny de l'any 1956, Rodoreda va venir des de Ginebra a passar uns dies a Barcelona i un amic d'infantesa, que tenia una empresa d'autocars, li va regalar una excursió a la Costa Brava. Hi va anar amb Pullman. Era un divendres, el 29 de juny de l'any 1956, i va sortir a les 7 del matí. Va visitar diverses poblacions de la costa, com per exemple Malgrat, Arenys de Mar, S'Agaró, Girona, la Bisbal i també Sant Feliu de Guíxols. Avui la Maraldina també ha anat fins a Sant Feliu. Fa sol i bufa un ventet agradable. A la vora del mar ens preguntem si aquell 56 Rodoreda podia intuir que anys més tard, a la dècada dels 70 i dels 80, acabaria vivint ben a la vora d'aquí, a Romanyà de la Selva. Però del que estem convençuts és que no s'hauria imaginat mai que un parell de noies joves que ara viuen a Sant Feliu de Guíxols i que han estudiat la carrera de piano clàssic han debutat precisament amb un disc posant música i veu a alguns dels seus textos. El disc es diu La Salamandra i elles són l'Anna Sala i la Lara Magrinyà. Es diuen l'Arannà i avui les anem a veure. Era un dia de vent amb núvols que corrien. L'aigua s'anava fent trista i uns homes cridaven. Em van agafar pels braços i per les cames. Bruixa, deien, i em deixaven amb el meu mal. Bruixa, deien, i em deixaven amb el meu mal. Em treien de la meva casa i el meu lloc i em van tirar com una branca damunt d'un foc. Les flames pujaven empaitant el fum. Molt bé, som aquí amb l'Anna Sala i la Lara Magrinyà. La Maraldina ha vingut fins a Sant Feliu de Guíxols i el primer que volem fer és donar-los la benvinguda en el nostre podcast. Anna Sala, moltes gràcies. Moltes gràcies, benvinguda a tu.
I Lara Magrinyà, moltes gràcies també per participar a la Maraldina. Encantadíssima i també et dono les gràcies per venir fins aquí perquè sovint a la gent li costa, sembla que la inèrcia és anar sempre cap a baix i nosaltres que estem aquí, sempre que ve algú de visita doncs ens fa molta il·lusió. Però sempre és una gran excusa venir cap a la zona de l'Empordà, de la costa nord de Catalunya, i la primera pregunta que us volia fer és precisament com influeix en el vostre procés creatiu el lloc on esteu creant. De quina manera, si el disc La Salamandra ha nascut aquí a Sant Feliu de Guíxols o en altres llocs, i com us influeix això? A veure, La Salamandra s'ha fet 100% aquí, o sigui, tot el que és la creació des de les lletres fins a les melodies, una mica la primera producció, i després la vam fer a la Bisbal d'Empordà. O sigui que, bueno, podríem dir que sí, que s'ha fet molt aquí, i jo crec que el lloc en realitat potser no ho notes, però sí que t'influeix. Nosaltres quan vam venir a viure aquí, que just coincidia amb l'inici de la Salamandra, ens feia molta por estar molt aïllades de tothom i d'una mica, com dir-ho, l'escena cultural, per dir-ho així, de Barcelona o, no sé, d'una ciutat. Però, bueno, com diu, crec que l'Albert Serra, no? És que diu que o sigui, totes les coses que passen a la ciutat també poden passar en un poble i no et pots perdre res. Jo crec que aquí ens hem trobat en un lloc amb molt de, diguéssim, mirada cap endins, perquè hem estat molt soles d'alguna manera, i això ens ha permès doncs, elaborar durant moltes hores i d'una manera molt introspectiva totes les cançons. I Lara, tu no ets de Sant Feliu de Guíxols i, per tant, hi has arribat. T'ha influït d'alguna manera diferent el fet de ser aquí, a la vora del mar, en aquesta platja tan bonica, tocats pel vent, no? Sí, efectivament, jo vaig néixer a Eivissa, de manera que sí que és veritat que hi ha com coses que de seguida em van fer sentir-me a casa, no? Com segurament el fet de tenir el mar a prop, tot i que són platges molt diferents, però no sé, o sigui, va ser d'una banda, com deia l'Anna, no? Vam sentir una miqueta d'inseguretat, no? De dir, ostres, que estarem bé aquí, ja podrem dur a terme el projecte, perquè clar, també s'hi sumava aquesta incertesa de ens anirà bé, o sigui, farem alguna cosa que tingui sentit i que permeti que sigui sostenible el projecte amb el fet de mudar-te, no? De manera que hi havia com aquest factor de nervis, però també de molta il·lusió de dir, a veure què passarà aquí, no? I Sant Feliu és un poble increïble. I llavors, sí, i el que deia l'Anna, crec que de manera una mica inconscient ens va influir. Jo me'n recordo sobretot en el moment de triar fer això, perquè quan sabíem que volíem fer que el projecte anés endavant, al principi no sabíem de què fer-ho, teníem clar que volíem lletres d'algun autor català, perquè vam decidir que necessitàvem sentir que almenys el fet de fer cançons era una novetat per nosaltres i volíem que les lletres, com que cap de les dues era escriptora ni teníem l'hàbit d'escriure coses, volíem que estiguessin bé. I sí, quan va aparèixer Rodera va ser com si baixés, no? En la Sarfa, no? Va baixar aquí a la parada d'autobusos i sí, ens va influir moltíssim això. Sí, la vam sentir molt a prop realment. De fet, Rodoreda va baixar en un autobús l'any 56 en aquesta zona de la costa catalana fent una excursió que li havia regalat un amic seu. Vosaltres, Anna i Lara, sou un duet que porta per nom l'Arannà, escrit amb L apòstrof, amb minúscula i després amb vena geminada, no? D'on surt aquest nom? L'Arannà és l'Ara més Anna, vull dir, és el nostre nom unit, i el nom, clar, és veritat que és molt complicat d'escriure, tothom ens diu, és que no, per trobar-vos és horrorós, bueno, perquè clar, té la L majúscula, com deies, després l'apòstrof, tot en minúscula, i és així perquè el nom és l'Arannà, amb la L inclosa, o sigui, el nom no és Arannà, la L no és un article, sinó és l'Arannà, i totes aquestes, diguéssim, dificultats que formen part de l'ortografia catalana i són, jo crec que purament per estètica i, no? Sí. Per fer una mica més artístic, diguéssim, la unió dels nostres noms. I també perquè sona molt musical. Sí, anava a dir que, a més, és que el so crec que és, o sigui, fonèticament ens agrada, no? Té com musicalitat, no?, a dintre. I, clar, sí, és veritat que crec que també és un reflexe potser de nosaltres mateixes, perquè això de que és un nom complicat, jo crec que nosaltres som persones complicades, no ho dic ni per bé ni per malament, però que
Bueno, això, que hi ha un marge d'error considerable, no?, a l'hora de dir-ho i de fet, en premsa gairebé que ja hem acceptat que moltes vegades, de fet, ens van fins i tot una vegada esbroncar una mica de no, perquè és que això s'ha de posar així, tu no pots posar la primera lletra mayúscula i la segona donar per fet que és com al principi de la... Bueno, no sé, és igual. Però sí, ja està, és això, és aquest galimaties. Flor negra, Viatge al poble de vidre, Flor boja, Flor vergonya... Aquests són alguns dels títols de les cançons, però ara em volia centrar amb el títol de l'àlbum que veu treure al maig de l'any 2024, que és La Salamandra, que té el conte de Mercè Rodoreda, La Salamandra, per triar-lo com a títol del vostre primer àlbum. Jo crec que va ser una mica intuïció, no? Perquè La Salamandra va ser el primer conte que vam recordar, jo me'n recordava que l'havia llegit a l'institut i llavors el vam recuperar de la Rodoreda, o sigui, en el moment de creació, va ser el primer que ens va venir al cap i després, curiosament, quan ja teníem algunes idees més, va ser la primera cançó també que ens va sortir, o sigui, va anar com un tiro, per dir-ho així, amb La Salamandra. Llavors, aquesta cançó, clar, ens va marcar molt, n'estem i n'estàvem molt convençudes i d'alguna manera tenia molt sentit per nosaltres que es digués La Salamandra. També, clar, hi ha tota aquesta qüestió que dèiem abans de la metamorfosi i la transformació, que és un tema que ens sembla com molt interessant i que amb La Salamandra ho englobava. És el conte en el qual una dona és acusada de bruixa. És un conte amb molta potència, no només estètica, sinó també emocional. Quan el sents et transmet molt aquesta peça musical. Sí, de fet, és això que també hi ha com aquest element de la metamorfosi, però que acaba d'una manera positiva, no?, que no sempre és així. I en aquest cas, doncs, clarament era una cançó, un conte molt dur, molt, ostres, d'entrar molt dins d'aquesta, no sé, és que no sé com dir-ho, no?, són d'aquestes coses que no les saps explicar, però que al final et deixa com amb un gust de boca diferent a l'inici, tampoc saps si bé o malament, però podem dir que sí, no?, que es transforma en aquest animal que no crema mitològicament, la salamandra. I, clar, nosaltres també vam voler fer servir el motiu aquest de Lacrimosa perquè hi havia com aquesta cosa d'acompanyar algú cap a la mort, no? Ens va encaixar molt bé, nosaltres que havíem estudiat música clàssica. No sé, de seguida vam veure com aquestes coses les podíem linkar i crec que és la cançó més important. O sigui, en aquell moment no sabíem que seria la més significativa per a nosaltres, però un cop ja vam començar a tenir tot el conjunt de peces, vam veure que aquesta que era la més potent, també dels contes, era el que ens semblava el més potent, i ja està, havia de ser La Salamandra. I aleshores una cosa em va fer estrènyer les dents. Els braços i les cames se m'anaven escurçant i les meves espatlles s'estiraven sobre un foc de colors que ja no em cremava. Bruixa.
Lara, has fet esment a la vostra formació. Vosaltres us veu formar en piano clàssic, si no m'equivoco, a l'ESMUC. Allà us veu conèixer. Allà veu, suposo, començar una petita col·laboració musical que ha arribat fins aquí, no? Però clar, jo us ho comentava, no?, abans de començar la gravació. A mi el que em va sorprendre va ser precisament la vostra qualitat vocal i el tipus de veu, no? Aquesta veu en certa manera atàvica i que també s'arrela amb tints tradicionals, d'alguna forma. Sí, una mica potser això, la Lara, que és la que més canta, per sort, t'ho podrà respondre millor. Però sí, realment el món del piano clàssic és una cosa que ens va servir molt i ens ha servit moltíssim, però que una mica en el moment de fer el pas de fer el nostre projecte, doncs hem hagut d'anar com a explorar altres riscos, per dir-ho així. I jo crec que la manera de cantar de la Lara en té molt de risc i crec que aquest risc és el que ens fa recordar coses com més primitives, potser, o que tothom tenim a dins, no? No ho sé, Lara, a veure com ho veus. Pot ser, la veritat que m'agrada molt aquesta reflexió que vas fer tu, perquè penso, ai, mira, de vegades un des de dintre no se sap veure, no? I respecte a això que deies tu, Anna, del risc, bueno, així d'entrada, el fet de cantar d'una banda per mi sempre havia sigut com una cosa que m'agradava molt fer, però que no la feia mai en sèrio, no? Era com, ai, mira, cantar m'agrada. I de fet, amb l'Anna, quan estàvem les dues estudiant piano clàssic, de cantar res, o sigui, en realitat el nostre dia a dia era estar en una cabina 8 hores tocant una peça, no? perfeccionant-la, i el de cantar va venir una mica al final, que era com la manera de desfogar-nos, de dir, ai, vinga, anem a fer alguna cançoneta, va, tu m'acompanyes tocant uns acords i jo canto, que no era gens, no, doncs això, no? Una cosa que féssim sovint. I en aquest sentit, el risc primer, per mi, va ser ai, jo representa que he estudiat piano, ara em posaré a cantar? Ostres, no? No pot ser, perquè jo soc pianista, no? Soc pianista, no? Dir que soc cantant és com si estigués enganyant algú, no? I en realitat, al final això és... O sigui, la veu per mi ha sigut el que m'ha portat a estudiar música. En el fons és això, no? I m'ho estic trobant una mica més tard, que crec que és un viatge bonic, perquè ha sigut sincer, ha sigut... No, és que tinc com la vocació sincera de fer això, és on més còmode em sento expressant-me, no?, artísticament, i a més amb l'Anna és que encaixem perfectes, perquè l'Anna diu que ella no canta tant, però ella canta super mega bé també, tenim uns colors de veu diferents i que justament per això junts potenciant algú i... No sé, i la veritat és que el que jo sempre he intentat fer amb la veu és, tenir control, no?, una mica sobre el que faig, però també saber que això és una eina que ha d'estar al servei d'una cosa que s'expressa de més a dintre, no? Per tant, poder hi ha vegades que per cantar, entre cometes, millor, el que has de fer justament és parlar més, no?, sobre... O sigui, que la veu sempre estigui al servei d'una altra cosa. Doncs anem al servei d'aquesta veu, perquè vosaltres sou el canal perquè s'expressin textos de Rodoreda en el vostre àlbum. Quin criteri veu fer servir? Perquè Rodoreda és molt àmplia. Té teatre, té poesia, té contes, té novel·les. També, clar, ella era pintora i clar, era una artista, diguem-ne, molt àmplia, no? Llavors, en el moment en què decidiu ara ens posarem a cantar Rodoreda, com veu triar aquestes cançons que ara jo anomenava que hi ha flors, que després ho veurem ja a novel·la? Sí, o sigui, el que deia abans, jo crec que ens vam seguir molt, sobretot en aquell moment, però ara també per la intuïció. O sigui, ara no som per res expertes en Rodoreda, però és que en aquell moment menys. O sigui, que havíem llegit lo just i estàvem conscientment buscant textos i vam topar amb els poemes de Rodoreda, perquè, clar, ens semblava més obvi, no?, música, poemes, però llavors va ser aquell moment que jo vaig recordar que havia llegit La Salamandra i ho vam recuperar i ens va semblar tan bèstia que vam dir, hòstia, aquests contes són brutals. I vam començar per La Salamandra, la meva Cristina, i després vam anar a buscar les flors, i clar, allà és que no vam poder anar, vull dir, no sé com dir-ho, és que no et diré ni que ho vam triar, vull dir que allò no podíem deixar-ho, ens va semblar musical, superpotent, que ens va semblar que estava escrit per fer una cançó, en realitat. I sí, me'n recordo que vam triar La Flor Negra,
I després, a partir d'aquí, ja vam ser una mica més conscients i vam dir, hòstia, la salamandra, que fosca, la flor negra, hòstia, que fosca, i ja vam anar a buscar una flor que donés una mica el contrast, que d'aquí surt la flor boja, i més endavant la flor vergonya. I per tant, això, al principi ens vam moure molt per la intuïció d'aquell moment i llavors ja vam anar a buscar coses més específiques que poguessin complementar una mica el disc. Llupi virulat, flor trompeta, pitospòrums florits, pulmonàries, carolines cineràries, caputxina, nana. Llupi virulat, flor trompeta, pitospòrums florits, pulmonàries, carolines cineràries, caputxina, nana. Didalera, rododendrons, clavellets indis, valdirons, begònia de foc, magnolieres, muscari, raïm, lliris... Hi ha també una cançó dedicada a una novel·la. Clar, per mi això és molt diferent, perquè, clar, totes les proses que hem enumerat són proses que gairebé encaixen, no? Que gairebé, m'imagino, ara és hipòtesi, estàveu davant d'aquell text i dèieu, és que ens està donant la cançó gairebé feta una mica, no? Però en el cas de Jardí vora el mar, que és la novel·la, clar, transformar-la a cançó, crec que el procés havia de ser molt diferent, no? Sí, o sigui, eren reptes diferents. O sigui, d'una banda, quan el que de seguida vam veure en els contes és que tots ells eren molt poètics, no? De manera que això no vol dir que sigui fàcil de fer la cançó, perquè després, per exemple, amb la flor negra la vam fer de pe a pa, o sigui, d'inici a fi, tu llegeixes el conte i és la nostra cançó. Tot i que en el disc ens vam menjar un tros, però en el directe sí que ho fem tot. Que això era complicat, perquè, clar, l'estructura l'havies de fer que encaixés i bueno, va ser complicat. Ho dic això perquè poder Jardí vora el mar va ser més fàcil que la flor negra, encara que no ho sembli. Després, clar, quan hi ha més envergadura, doncs la complicació és seleccionar. Vale, de què parlaré? Perquè és que aquí, en aquesta frase, me pot estar parlant d'altres coses. Rodoreda, i jo he de triar una, ser fidel a la història, però també tenir molt clar que alguna cosa has de treure. I en el moment de fer Jardí vora el mar, si no recordo malament, vam dir, ostres, podríem fer La plaça del Diamant, no? Perquè és la gran novel·la de Rodoreda. De fet, la vam fer la lletra i tot. La vam començar. No, sí, la vam gairebé acabar, però després ja estàvem molt insegures en aquell moment de la plaça del Diamant i llavors la vam trobar massa òbvia. O sigui, la vam trobar massa... Ves, ja hi ha una cançó de la plaça del Diamant. No sé, ens va semblar que era massa directe, massa mastegat i massa obvi, sí. I per això vam dir, doncs hem de canviar de novel·la. Que no sé per què estàvem encaparrades amb una novel·la, però mira. Jo crec que per canviar el repte una mica, no? De dir, vale, ara ja sabem el que és fer una cosa que encaixi de pe a pa, ja sabem el que és adaptar un text petit i ara, doncs, això, no? Més a lo grande. I el Jardí va anar molt bé perquè jo, de fet, tinc la sensació de que el Jardí el vam començar a llegir un estiu perquè ens venia de gust llegir alguna cosa i com que ja estàvem dins del món Rodoreda, doncs, mira, doncs Jardí vora el mar. I clar, vam trobar que era fresc, o sigui, no era una novel·la molt densa aquesta, no? Ja, després Mirell Trencat, per exemple, hagués sigut una cosa molt complicada, si haguéssim volgut fer alguna cosa d'allà, però no, el Jardí era, no sé, era bastant nítid, no?, el que podíem treure d'allà, i també ens passava que vam veure, com ja portava moltes cançons, vam dir, no, necessitem equalitzar bé el caràcter del bolo i sabíem que necessitàvem un altre que fos energia elevada i positiva, no? Va ser l'última, el Jardí. I clar, un jardí ple de flors, que és aquest símbol de Rodoreda, i no, aquesta frase de Déu és al fons del jardí, o sigui, com tot molt, molt bueno, elevat en el sentit de fer-la amena, no? Fresca, alegre. Ara heu dit que heu fet Jardí vora el mar i també la plaça del Diamant. Soc periodista, no puc evitar-ho. N'heu fet algun altre que no hagueu mostrat? Descartat de Rodoreda, jo diria que no. Però, per exemple, del Poble de Vidre vam fer-ne moltíssimes versions i vam descartar moltes. Sí, les flors, clar, són el que són, no? Però sí, però no. Seria... Ostres, ara posar-nos en una altra novel·la o una altra així seria un jardí, justament, bastant gros. A part, el Poble de Vidre és un viatge meravellós que fins i tot pot ser molt sonor i molt musical, no? Si et planteges, si jugues amb la idea del vidre. I jo que us vaig veure en directe, no? Com el plantegeu i com el toqueu davant del públic, és com arriba molt, no?
Absolutament tot és de vidre, les cases, l'església i el viure de la gent. No hi ha res que no puguin veure, la saviesa del món és d'ells. Meravellosa gent, amb uns ulls transparents del tot angelicals, gent d'un nivell superior, amb un magnetisme gran, que força d'amagar el seu mal humor o el desig de matar, de contenir la cara en morir d'amor, i a força d'ofegar passions i instints on la seva maldat acaben que no entenen. No els veuràs mai amb les celles juntes, ni amb els ulls escopint foc, encara que alguna bèstia nocturna els faci malbé les flors. I a força d'amagar el seu mal humor o el desig de matar, contenir la cara en morir d'amor, i a força d'ofegar passions i instints o la seva maldat acaben que no entenen. Ara esteu preparant un segon disc. Aquest segon disc ja no té a veure tant amb el lloc de Sant Feliu de Guíxols. Farem un viatge i ens anirem cap a les Illes Pitiüses. Aquest canvi, com us l'esteu plantejant? Em sembla que ja teniu l'espectacle muntat. Com va tot això, aquest cant redoblat? Doncs mira, la veritat és que està sent, com tu has dit, un viatge. A més, ara estic pensant que, clar, hem començat com per la zona aquesta de l'Empordà, no? A Mercè Rodoreda, ara ens anem cap al meu territori, no? A Eivissa. Ja no sé què farem en el tercer projecte, perquè ja se'ns acaben les nacionalitats, no? Però no, la veritat és que hi ha un element que nosaltres el sentim com comú, que és justament quan van trobar la Rodoreda vam veure claríssim que ja ens podíem agafar alguna que ens acompanyés en el procés creatiu i que ens donés una motivació immensa per poder posar la nostra curiositat i com fer que la nostra música encaixi en aquest món, i en aquesta ocasió ho estem fent amb el cant redoblat, perquè és la manera antiga o sigui, el cant primitiu d'Eivissa i Formentera, que és molt difícil de sentir perquè per qüestions, no sé, el context en el que es desenvolupava aquest tipus de cant ha desaparegut, no? La vida rural estava bàsicament associada a la vida al camp, no? Era com també un pretext perquè la gent s'ajuntés. A Eivissa i Formentera les cases tradicionals estaven molt separades unes de les altres, de manera que tu conreaves la teva terra amb la teva família i a la gent la veies de tant en tant, però no és allò de tinc el veí del costat, no? A Mallorca no passava així, i a Eivissa i Formentera era així, no? I quan hi havia una ocasió per juntar-se o per celebrar alguna cosa, doncs s'organitzava una cantada. I aquesta manera de cantar, el cant redoblat, és que és una cosa molt, molt especial, molt particular. És com una mena de narracions molt, molt llargues en les que al final de cada 2 versos es fa un trino amb la laringe, i només hi ha això, o sigui, és com un cant molt pla amb aquest redoblat, no? Que és aquest trino, i un acompanyament molt bàsic de tambor. Per tant, clar, nosaltres de cop vam sentir allò i vam dir, ostres, és que és molt, molt, molt peculiar, no saps dir a què et recorda, però alhora et porta una cosa molt, com, no sé, com una arrel molt profunda, no? I ens va semblar que allò era molt potent com per agafar-nos-hi i començar a explorar com podíem fer que la nostra música adoptés allò i d'alguna forma donés un fruit diferent, no? Sí, d'alguna manera, en totes les ocasions hem trobat alguna cosa que és com més gran que nosaltres, no? De dir, tant la Rodoreda, clar, la Rodoreda és infinita, vull dir, és immensa, no te l'acabes, i el cant redoblat en el fons també, perquè, com diu la Lara, va com a una arrel molt, molt profunda.
Turamarí és el títol o m'equivoco? Sense la... Turmarí. Turmarí. Sí. I significa? Doncs mira, això fa gràcia perquè així com el nom del nostre grup està fet per la fusió de dos noms, Turmarí és la fusió de dos cognoms, que són molt típics a Eivissa i Formentera. Vull dir, hi ha com 5 cognoms molt eivissencs i formenterencs, que a més allà tothom que és de família de tota la vida d'allà té algun d'aquests dos cognoms, o fins i tot els dos són iguals, no? Marí o Tur o Maritur, i ens va semblar que també era molt musical, Turmarí, també que quan, clar, la gent d'Eivissa i Formentera sap perfectament que, vull dir, li venen el nom a aquests dos cognoms, però vam pensar, clar, algú que no ho sàpiga, doncs, no sé, et fa pensar com també en una cosa marina o com una pedra preciosa, no sé, té com un punt de misteri que ens va semblar que era adequat. I finalment, no sé si hi tornareu a Rodoreda, però en tot cas, haver començat, haver debutat, no? Cantant els seus textos, creieu que d'alguna forma us ha costat al públic? Sí, definitivament sí. O sigui, vam començar tenint ja una pota, no, d'interès només pel nom de la Rodoreda. Vam poder anar a biblioteques, la gent ens buscava o fins i tot ens contractava per algun acte. Per tant, sí, o sigui, ens ha ajudat moltíssim haver triat la Rodoreda. No sé, al principi ens feia molta por, sobretot pensar que algun lector rodoredià de pura cepa, saps? De cop sentís les cançons i pensés, ostres, què han fet? Ho han destrossat o no han entès res, o sí que teníem molt del síndrome de l'impostor, ostres, potser estem fent una bogeria, perquè, a més, li tenim molt de respecte. A la Rodoreda ens agrada molt i li tenim molt de respecte. Però, també, el que et deia abans del risc, no? O sigui, si una cosa té Rodoreda és que és una persona arriscada, segur, o sigui, tant en la literatura com en la seva vida, i d'alguna manera nosaltres vam dir, igual, risc, endavant, si hem d'agafar Rodoreda i li hem de posar un sintetitzador del revés, doncs ho farem. I això va ser el que ens va permetre una mica començar el camí. I després, amb el temps, hem anat sabent que a la gent, lectors i no lectors, li ha agradat. O sigui que molt bé, estem contentes. Fantàstic, doncs moltíssimes gràcies, Anna i Lara, per aquesta estoneta tan agradable i que tingueu molts èxits en el futur amb tots els àlbums que feu. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies i com vulguis tornar, estàs convidadíssima. Les cançons de l'Arenà que hem escoltat són La Salamandra, Jardí vora el mar i El poble de Vidre. Les podeu trobar a plataformes com Spotify i Bandcamp, on podeu comprar l'àlbum en format digital. Ens retrobem en el pròxim episodi. La Maraldina és una muntanya coberta de brugueres. El vent que hi bufa porta ànimes. A la Maraldina hi ha una cova. A dins de la cova s'hi pot viure una segona vida. La Maraldina, un viatge a l'univers menys conegut de Mercè Rodoreda.